Hola, sóc la Judit Caminús i avui et porto una pregunta. Tu saps per què et menges l'enciam, que és una verdura que tenim domesticada perquè tenim en els nostres horts, i en canvi no et menges la verdolaga, que és una verdura que no tenim domesticada i que per tant és silvestre i que podem trobar per els nostres marges, camins i prats? És una mica raro perquè ens mengem les verdures dels horts, les que nosaltres hem domesticat, i ni ens plantegem menjar-nos les silvestres. A més de que ampliaríem el nostre ventall de nutrients, a més d'això, les que collim són gratuïtes, no les hem de comprar ningú. Si no tens un hort, doncs segurament les verdures tu les has de comprar. I ampliaríem la nostra varietat de gustos, sabors i colors. Llavors, l'únic que pot passar i l'únic motiu d'això és que no les coneguis, però hi ha grans divulgadors de plantes silvestres comestibles, com la gent de Xarcolat, la gent d'Herbes de l'Alt Pirineu, que si mires el seu Instagram o vas a ells directament, et poden facilitar 4 o 8 plantes facilones de reconèixer, deliciosíssimes i amb un gran aport de nutrients, que a més poden donar encara molt més sentit a les teves passejades per el camp. Per tant, la proposta és que sí, vale, molt bé, et mengis les verdures que tenim domesticades dels horts, les habituals, però t'animis a consumir, a menjar plantes silvestres comestibles.